És el moment en què el tsunami sorprèn centenars de persones que assistien a un concert a la platja de Tanjung Lesung, a l'estret de Sonda, entre les illes de Sumatra i Java. Alguns dels integrants del grup i assistents han mort. El tsunami ha copejat especialment el districte de Pandeglang, a uns 100 quilòmetres a l'oest de Jakarta. Molts turistes i residents es trobaven a les platges de la zona. Les autoritats investiguen les causes del tsunami. L'erupció del volcà a Krakatoa podria haver provocat un esllavissament de terra submarí. Precisament perquè no van detectar un terratrèmol, no s'activaren les alarmes. L'Agència de Gestió de Desastres ha demanat a la població que abandoni les zones de costa de l'estret a causa de l'activitat contínua del volcà i davant el perill de nous tsunamis. Indonèsia és una de les zones del món més sensibles a patir catàstrofes naturals. El passat 28 de setembre, un terratrèmol a la zona central de l'illa de Celebes va provocar un tsunami que va deixar 2.100 morts i més de 200.000 desplaçats.